La Gran Piràmide de Guisa va ser ordenada construir pel faraó Queops a mitjans del tercer mil·lenni abans de Crist. Aquest conjunt funerari és dels més grans dins de l'art de l'antic Egipte i l'única de les 7 meravelles del món que en l'actualitat es manté en peu. Es troba a la Meseta de Guisa, als afores del Caire. Com s'ha assenyalat, aquesta piràmide és una construcció funerària destinada a enterrar la mòmia del faraó Queops, el segon de la quarta dinastia. Es creu que la piràmide estava destinada a ajudar el faraó al seu viatge després de morir, ja que la religió egípcia creu en la vida després de la mort.